El tercer punt de l'ordre del dia és l'adjudicació del contracte de gestió del servei d'aigua potable al poble de la Fuliola i Boldú. Reunida la mesa de contractació, es van presentar dues empreses, Sorea i Casa. Després de veure l'informe tècnic pertinent, després de valorar les condicions econòmiques, la mesa de contractació, com els grups polítics, va fer una proposta que la passem avui al ple, que és que la gestió de l'aigua de la Fuliola i Boldú pels propers 10 anys la faci l'empresa Casa Aigües i Depuració. El motiu és bàsic, Sorea m'ha resumint 12.000 euros més car que Casa. Els serveis eren similars, canviaria en el cas que s'aprovi l'oficina de Sorea a Tarja, l'oficina de Casa a Gramunt, les empreses són pràcticament similars i el que va ja eren aquests 12.000 euros més. La situació econòmica que estem aquí no ens permet gastar aquests 12.000 euros de més en un servei bàsic que es pot fer per uns dies. Josep? Sí. Atès l'acord del ple de la Corporació de data 12 de novembre de 2012 d'aprovació de l'expedient de contractació mitjançant procediment obert, oferta econòmicament més avantatjosa, diversos criteris d'adjudicació per a la gestió del servei públic d'abastament i distribució d'aigua potable al municipi de la Fuliola, mitjançant la modalitat de concessió, tot convocant la seva licitació. Atès que el règim econòmic de la concessió del present contracte no requereix dotació de crèdit pressupostari en els estats de despeses del pressupost de la corporació. Havent-se aprovat també en l'esmentat ple del 12/11 del 2012 el ple de clàusules administratives particulars que han de regir el contracte de gestió del servei públic d'abastament i distribució d'aigua potable al municipi de la Fuliola, mitjançant la modalitat de concessió del procediment obert, oferta econòmicament més avantatjosa, diversos criteris d'adjudicació. Atès l'anunci de licitació del contracte de gestió del servei públic de referència publicat al BOP número 160 del 17 de novembre de 2012 i en el perfil del contractant per tal que durant el termini de 20 dies es poguessin presentar les proposicions oportunes. Atès que durant la licitació es van presentar les proposicions que consten a l'expedient. Atès que en data, aquí hi ha un petit error, hi posa 28 del 12, hi ha de dir 18 del 12, és que en data 18/12/2012 es va constituir la mesa de contractació, òrgan competent per a la valoració de les proposicions, i aquesta va realitzar proposta d'adjudicació, aquí hi ha de dir, el dia 10/1 del 2013, a favor de l'empresa Casa Aigües i Depuració SLU, per considerar com a oferta econòmicament més favorable. Atès que es va requerir al licitador que va presentar l'oferta econòmicament més avantatjosa per a que presentés la documentació justificativa de trobar-se al corrent en el compliment de les seves obligacions tributàries i amb la seguretat social i constituís la garantia definitiva i a més que disposa dels medis que s'hagués compromès a dedicar o a escriure a l'execució del contracte. Atès que en data 17 de gener del 2013 el licitador, l'empresa Casa Aigües i Depuració SLU, va constituir la garantia definitiva per import de 2.818 euros amb 12 i va presentar els documents justificatius exigits. Vist l'informe favorable de Secretaria d'Intervenció. Legislació aplicable. Els diversos articles de la llei 30/2007 de 30 d'octubre de contractes del sector públic. El Real Decret 87/2009 de maig, pel que es desenvolupa parcialment aquesta llei. El Real Decret 1098/2001 de 12 d'octubre, perquè s'aprova el reglament de la llei de contractes d'administracions públiques, i la llei 30/1992 de 26 d'octubre de règim jurídic de les administracions públiques i del procediment administratiu comú. Atès quan antecedeix, es considera que l'expedient ha seguit la tramitació establerta en la legislació aplicable, procedint la seva aprovació per l'alcalde de conformitat en els articles 135.4 i la disposició addicional segona de la llei 30/2007 de 30 d'octubre de contractes del sector públic. Vistos doncs els antecedents esmentats i els preceptes legals que hi són d'aplicació, es proposa al ple de la corporació els següents acords. Adjudicar a l'empresa Casa Aigües i Depuració SLU el contracte de gestió del servei públic mitjançant la modalitat de concessió,
consistent en la gestió del servei públic d'abastament i distribució d'aigua potable del municipi de la Fuliola pel procediment obert, oferta econòmicament més avantatjosa, diversos criteris d'identificació per un termini de 10 anys i de conformitat amb les condicions econòmiques, administratives i tècniques establertes en el plec de clàusules administratives particulars aprovades en el seu dia per l'Ajuntament per a aquesta finalitat. 2. Notificar l'adjudicació als licitadors que no han resultat adjudicataris. 3. Notificar l'empresa Casa Aigües i Depuració SLU, adjudicatari del contracte, la present resolució i citar-la per la signatura del contracte que tindrà lloc dins el termini de 15 dies hàbils a comptar des del següent al de la notificació dels presents acords. 4. Facultar l'alcalde, senyor Arquer Secall, per a la signatura del contracte de referència i com tota la documentació necessària per al normal desenvolupament i execució dels presents acords. 5. Publicar la formalització del contracte de gestió del servei públic al perfil del contractant i butlletí oficial de la província en el termini de 48 dies des de la data de la present resolució. 6. Comunicar les dades bàsiques del contracte al registre de contractes del sector públic de conformitat amb el que disposa l'article 308.3 de la llei 30/2007 de 30 d'octubre de contractes del sector públic. Doncs bé, això que es proposa és que es fa la concessió de l'aigua de la Fuliola i Begur els propers 10 anys a l'empresa Casa per l'import que marcava els ofertes clàusules i que s'ajustava a l'empresa en qüestió. Si algun grup té algun comentari abans de sotmetre una votació? La mesa de contratació jo em vaig estendre perquè vaig dir que sobre fins a no ens podíem queixar. L'altra empresa sobre fer una bonificació també anual, que aquesta la Casa no la fa i surt més barat aquesta, però la diferència de puntuacions era molt poca i em vaig estendre i amb aquesta també m'estendre per no ser coherent amb la votació que hi ha. Algun comentari més? Tindrem alguna votació? Carmina? Sí. Oriol? Sí. Joan Maria? Sí. Jo voto que sí. Teresa? Sí. Jordi? Sí. Rosalia? Sí. Anton? M'esperit. Domingo? Sí. Queda la proposta aprovada. Passarem al quart punt de l'ordre del dia, que és l'acord per a la delegació a la Diputació de Lleida de les facultats que aquest Ajuntament té atribuïdes en matèria de recaptació i via executiva de determinats ingressos de dret públic. Això, aquest tipus tan complicat, el que ve a dir és que l'Ajuntament té una sèrie de tributs que es cobren directament i que, com a tal, doncs, és molt complicat que si algun veí no paga, l'Ajuntament no té la capacitat executiva que sí que té l'organisme de recaptació autònom. Vistos, doncs, que l'organisme de recaptació autònom pot fer aquesta funció que a l'Ajuntament li seria molt complicat de poder fer directament, doncs es proposa això, que els tributs que no es paguin directament aquí a l'Ajuntament doncs es puguin reclamar de manera executiva a través de l'organisme autònom, que és qui gestiona la gran majoria de tots els tributs municipals. Josep? Sí, si acá seria un resum, perquè la proposta és molt llarga i tots els regidors que tenen una proposta concreta. Aviam, acord per la delegació de la Diputació de Lleida de les facultats que aquest Ajuntament té atribuïdes en matèria de recaptació en via executiva de determinats ingressos de drets públics. En el vigent Reial Decret Legislatiu 2/2004 de 5 de març, pel qual s'aprova el text refós de la llei reguladora d'hisendes locals, atribueix als municipis les facultats de recaptació voluntària i executiva dels seus tributs i altres ingressos de dret públic. La complexitat de la realització d'aquestes taxes suposa, i així mateix la seva importància dins el més ampli àmbit de la hisenda local, aconsella la utilització de formes que permetin un eficaç o adequat exercici de les facultats presentades dins del sistema i per aquesta finalitat preveu la normativa local aplicable. Considerant convenient la delegació d'aquestes funcions de la Diputació de Lleida a través del organisme autònom de gestió i recaptació de tributs locals o forma de gestió dels serveis que s'acordin, és en conforme a aquesta delegació en virtut del establert amb els diferents articles de la llei. Per tant, doncs, es proposa al ple de la corporació l'adopció dels següents acords. Primer, delegar a l'organisme autònom la recaptació en executiu específica per les contribucions especials i per les llicències urbanístiques o llicències d'obres. Només en via executiva, és a dir, d'entrada, això ho recapta l'Ajuntament
i només en aquells casos que la gent no pagués s'enviarien només en aquests casos. Segon, el contingut i abast de la delegació, això ja no ho diria perquè són tot el que no només són les condicions aquí a la Fuliola, sinó que són les condicions a tot arreu. Tercer, obligacions del municipi, les mateixes, condicions de delegació, tot això és el mateix per tothom. Si algú tingués interès, pot vindre, li donaria el text íntegre de l'acord, totes les condicions que hi ha, i cinquè, l'entrada en vigor i termini de vigència. Tot això no és fins que l'Ajuntament no acordés una nova, no prengués un nou acord. Això, la Diputació ha de prendre l'acord de acceptar i publicar al Butlletí Oficial de l'Autoritat. Llavors ja serà vigent i vàlid. I si hi ha algun comentari respecte a aquest punt? Sometem el quart punt a votació. Carmina? Sí. Oriol? Sí. Josep Maria? Sí. Me voto que sí. Teresa? Sí. Jordi? Sí. Rosalia? Sí. Anton? Sí. Domingo? Sí. Queda el punt aprovat. Passem al 5è punt de l'ordre del dia, que és el compte general del 2011. Bé, el vam portar a l'últim ple, el compte general del 2011 al final és les despeses i els ingressos que ha tingut l'Ajuntament al llarg de l'any 2011, resumint molt, i el mateix patronat. Per tot això, portem a votació. Si Josep, vols fer un resum de la legislació, perquè com que l'han portat per vegades a votació ja. Sí, com ja sabeu, el compte general del 2011 és la tercera vegada que ho portem a votació, per això ens abstindríem de llegir-ho perquè tot això ja ho hem dit diverses vegades. És els resums dels comptes de l'Ajuntament i el resum dels comptes del patronat. Si vols anar a llegir els quadres que els totals, Sí. el quadre total ja està. El resum de les dades comptables de l'Ajuntament foren els següents. Fons líquids a 31 del 12 del 2011, 18.788,65, pendents de cobrament a 31 del 12 del 2011, 862.869,71, obligacions pendents de pagament a 31 del 12 del 2011, 749.486,79, romanent de tesoreria total 132.171,57, saldos de deductors cobrament 8.419,74 i romanent de tesoreria per despeses generals 123.751,83. Drets reconeguts nets 874.811,56, obligacions reconegudes netes 876.296,97, resultat pressupostari menys 1.485,41, crèdits gastats en romanent de tesoreria per a despeses generals 16.523,99 i resultat pressupostari ajustat 15.038,58. Pel que fa als comptes de l'organisme autònom, són fons líquids a 31 de 12 de 2011 1.051,41, drets pendents de cobrament a 31 de 12 de 2011 427.499,12, obligacions pendents de pagament a 31 de 12 de 2011 691.999,61, romanent de tesoreria total menys 263.441,71 i romanent de tesoreria per despesa general menys 263.448,78. Drets reconeguts nets 230.626,32, obligacions reconegudes netes 50.866,05, passius financers 39.239 i el resultat pressupostari 218.998,97. Doncs el que es proposa és això, aprovar els comptes de l'any 2011, el compte general així aprovat i tota la documentació que l'integra, la fiscalització del Tribunal de Comptes, tal com s'estableix en l'article 212.5 del text refós de la llei reguladora de les hisendes locals, aprovat pel Reial Decret Legislatiu 2/2004 de 5 de març. Algun grup té algun comentari sobre els comptes del 2011? No, jo ho he dit abans, però no cal tornar a repetir. Algun de Convergència té algun comentari? No. Doncs sotmetem una votació. Carmina? Sí. Oriol? Sí. Josep Maria? Sí. També voto que sí. Teresa? No. Jordi? No. Rosalia? No. Anton? No, Domingo? no ho entenc.
Em sembla que 4 i 4 queden aprovats.